Estem preparant la carn per fer la botifarra d'ou. Aquí hi ha diferents carns, bàsicament carn de l'espatlla, que és la carn més melosa. Llavors, per acabar de morosir-ho, perquè no quedés molt aixerraïda, hi posem una mica de panxeta i una mica de papada. Ho picarem i després l'incorporarem a l'ou. A l'ou normalment s'hi posa una dotzena, entre 10 i 12 ous per quilo de carn. Ara anirem a picar. La botifarra d'ou es comença a documentar cap al segle, final del segle XVII, a Barcelona, a les comarques de Barcelona, les masies de Barcelona, i era una manera d'allargar la proteïna càrnica, perquè normalment el porc es matava per Sant Martí, que això és als principis de novembre, es anava gastant la carn fresca i cap a finals de febrer ja quasi no en quedava. Una manera d'allargar aquesta proteïna per donar aliment a les famílies era afegir-hi ous. És a dir, per un quilo de carn et sortia dos quilos de producte. Coincidia amb el carnaval. El carnaval ve molt lligat a lo que és la disbauxa, la carnalitat, jura el moment de més transgressió, perquè després vindran 40 dies de sueto i ayuno. Ara ha passat 3/4 d'hora, doncs ja la tenim i ara ja la portarem cap a la botiga per vendre-la i que la gent se la mengi. Amb pa amb tomàquet o amb qualsevol altre divertimento.